Som Terra Incògnita Explorers, un grup de 7 persones vinculades al món del viatge, de l'exploració i amb ganes de donar a conèixer totes les nostres experiències amb el proper curs a Casa Elizalde. Aquesta tardor us proposem un curs nou sobre viatgers i exploradors de Terra Incògnita. En d'altres parlarem de dones viatgeres i exploradores, com per exemple el cas de Florence Baker o també Josephine Byari. També parlarem d'exploradors polars com Nansen o Amundsen i, per suposat, de personatges tan coneguts dins del món científic com són Charles Darwin i Jacques Cousteau. Aquest curs va dirigit a totes les persones que vulguin aprendre sobre aquests exploradors i algun més que parlarem, i també veure com aquests exploradors es connecten amb les nostres pròpies experiències que hem estat en els llocs que ells van trepitjar. Perquè nosaltres considerem que el coneixement no només és cultura, sinó que a més també són vivències, experiències que hem viscut al llarg dels nostres anys com a exploradors, com a viatgers del món. Us esperem aquest curs la propera tardor. Fins aviat, Takus Kuyanasuak. Moltes gràcies, mahalo nui, aloha.